Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia s'assegura 23 milions per al centre integrat d'FP i assumeix la delegació de competències. Gandia aposta per treballar l'excel·lència turística perquè aquest sector és el motor econòmic de la ciutat. La Generalitat Valenciana ha aprovat el projecte i la memòria de necessitats presentada per l'Ajuntament de Gandia per a la construcció del Centre de Formació Professional Integrat, una inversió que ascendeix a 23 milions d'euros per a impulsar l'ambiciós projecte d'aquest centre educatiu que està inclòs en el pla edificant. D'eixa manera, el consistori assumirà la delegació de competències per a iniciar els tràmits d'un projecte que culminarà la inversió total d'aquest pla, que s'eleva a la ciutat a 47 milions d'euros. Ara és el moment que es doni llum verda per assumir les competències i serà en un ple extraordinari imminent per a no demorar el procés. L'alcalde José Manuel Prieto ha recordat que els tràmits seran similars a la construcció d'altres infraestructures on és el propi consistori qui s'encarrega de l'execució del projecte, mentre la Generalitat Valenciana és qui disposa del finançament. Un model que per a l'alcalde reforça la capacitat de gestió de l'Ajuntament. S'ha demostrat que quan l'Ajuntament de Gandia assumeix un projecte d'envergadura, l'executa i no sols això, sinó que també se fa càrrec del seguiment del dia a dia de l'expedient. De manera que la Generalitat Valenciana finança, dona cobertura a més el pla edificant, però és l'Ajuntament de Gandia qui accepta la delegació de les competències i en plenitud de les nostres facultats tècniques, de la nostra capacitat tècnica i d'executar projectes, desenvolupem les inversions amb garanties per a la ciutat. Un centre que estarà situat a més en un punt estratègic per a vertebrar la zona de Beniopa, Passeig i Roís de Corella i en expansió amb projectes com el de l'skatepark i la nova residència privada. L'alcalde José Manuel Prieto també ha volgut destacar la importància de millorar en les competències professionals de l'alumnat gràcies a un centre d'FP que cobrirà la demanda d'alumnes no sols de Gandia i la Safor, sinó més de la Marina i les comarques centrals. Defineix una de les actuacions estratègiques per a la ciutat de Gandia, definitòries i de futur que podrem fer a la nostra ciutat i que reforça el nostre paper de capitalitat i de lideratge de la comarca de la Safor i de les comarques centrals. Perquè aposta per la formació al llarg de la vida, el que ajuda a desenvolupar així els projectes de vida i perquè contribueix a generar oportunitats. I perquè ja ho hem dit i no és un detall menor, ajuda a les empreses a trobar perfils qualificats professionals en moltes matèries i oficis. Una notícia molt bona amb la que s'estrena en el càrrec la regidora d'Educació Esther Sapena, que ha destacat el gran repte que suposa aquesta actuació per al govern local. Un centre integrat d'FP on es podran estudiar fins a 26 graus diferents de sectors com hosteleria, electricitat, marítim, pesquera, sanitat o seguretat i medi ambient, així com albergar les instal·lacions per al Cefire. La regidora ha ressaltat la importància que aquests estudis estiguen molt vinculats al nostre territori per així cobrir la demanda de les empreses locals. Gestionar des de prop pensa que sempre és la via més fàcil per a que les coses tinguin l'arrelament necessari a la nostra ciutat i donen la resposta tant als nostres joves com al teixit empresarial. Crec que a partir d'ara tenim una gran tasca per davant de dur a terme aquest centre professional, que estem disposats, estem preparats amb moltíssimes ganes. I una notícia també molt important és que els nostres joves faran les pràctiques ja en les empreses de la ciutat i de la comarca, pel que se crearan uns vincles que faran que l'eixida laboral d'aquests joves siga directa. Aleshores, donar-les gràcies i dir que estem preparats per assolir la competència i per a tirar endavant. L'aprovació d'aquest projecte per part de la Generalitat Valenciana arriba amb un govern autonòmic encara en funcions. Una data clau per assegurar la inversió, encara que José Manuel Prieto ha volgut destacar que l'administració no ha de mirar el color polític i el signat diu es queda compromès. Nosaltres el que hem fet és assegurar totes les inversions el més immediat que és possible. Ho hem fet en l'edifici de Correus i ho fem en el Centre Integrat de Formació Professional. Ara ve el segon pas. Una vegada hem garantit les inversions, el que hem de garantir és que se facin realitat. I jo estic segur
que ningú govern va a mirar el color de l'administració, perquè així se governa per a tots els valencians i valencianes i per a tots els gandians i gandianes. De totes maneres, la nostra funció és ser igual d'exigents sempre governe qui governe. Tot afecta al turisme i el turisme afecta a tot. És una de les frases que ahir explicava la nova regidora de Turisme de Gandia, Balbina Cendra, en el nostre programa de l'entrevista per a ressaltar la importància d'aquest sector en l'economia de la ciutat. La regidora parlava del turisme com un motor econòmic que influeix en la cultura, el patrimoni, la gastronomia i, en definitiva, deia, és l'aparador de l'exterior. Balbina Cendra apuntava que el turisme és una combinació de tots aquests sectors i que serveix per arribar a la gent, no sols els que ja coneixen Gandia i venen tots els anys, sinó aquells que pensen en la ciutat com a destinació per a passar les seues vacances. En aquest sentit, apuntava que el turisme és el motor econòmic de Gandia i cal continuar treballant en l'excel·lència. Tot afecta el turisme i el turisme afecta tot. Afecta a l'economia, afecta a la cultura. És una combinació de tot. I més quan estem treballant en excel·lència. El turisme implica el treball en excel·lència, el treball en gastronomia, el treball en patrimoni, el treball en singularitat. Jo penso que el turisme és el que ens ajuda a plegar a la gent i a fer de Gandia el que és, perquè és el que ens trau a l'exterior. Com a directora del Palau Ducal, Balbina Cendra ha format part de la mesa de turisme i coneix molt bé les reivindicacions de tots els sectors que estableixen les bases del turisme de Gandia. Ara serà l'encarregada de prendre nota de les demandes i té molt clar que el treball passa per ajudar-los a desenvolupar les seues idees i créixer en turisme intel·ligent. Pense que aquesta és la línia que s'ha de seguir i pense que tenim que continuar recolzant. També el sector hoteler té les seues reivindicacions, algunes més històriques i altres de més novedoses, perquè estem parlant ja d'introduir, de treballar la destinació turística intel·ligent, que ja estem fent-ho, però treballar-la amb ells, amb el seu suport, amb les seues idees. És a dir, que hi hagi una col·laboració público-privada que ens puga ajudar a tots a créixer en aquesta línia del turisme intel·ligent. La nova legislatura a l'Ajuntament de Gandia ha portat alguns canvis en diferents regidories de cara als pròxims 4 anys. Un d'aquests exemples és la d'esports, que passa de les mans de Lídia Morant a les de l'etern capità del Club de Futbol Gandia i docent, Jesús Naveiro. Sobre el seu aterratge a la regidoria d'esports, entre altres àrees de les quals també es farà càrrec, com la de serveis bàsics, Naveiro assegura que busca consolidar tots els projectes a curt termini, no mirar els que té a llarg plaç, sinó afirmar el que tenim ara i donar els recursos suficients. Tota aquesta informació que està arribant-me ara, estic posant-me al puesto, jo crec que és el que hem de consolidar i assentar, no? No mirar projectes a llarg termini, sinó què és el que tenim ara. Tenim moltes coses que s'han d'abordar, acabar d'afiançar i donar els recursos suficients per a que totes aquestes activitats que estan fent-se, que són moltíssimes, avui començaven diverses escoletes, pues continuar un poc en el programa que ha seguit el PSOE en esta campanya electoral, no? Tenim el repte i el projecte del pavelló Arena, que és una barbaritat, que s'hauria de consolidar. Això ja depèn un poc de València, les subvencions de Diputació. Tenim la, conforme presentava Lídia, la campanya, tota la reforma del poliesportiu, acabar d'arreglar Roig de Corella. Això sí, sobre els grans projectes de futur com el Gandia Arena o la promesa electoral de l'ampliació i millora del poliesportiu de Gandia, on van assegurar que construirien una piscina de 50 metres i crear un pàrquing en altura, a més de sumar pistes de bàsquet i millores en les d'atletisme, Jesús Naveiro considera que cal esperar que arriben les ajudes de Diputació, encara que creu que no hauria d'haver cap problema. La reforma del poliesportiu en la piscina sobretot i el pàrquing en altura, que bueno, tot això anava en campanya, és veritat que ahí ja depèn d'una subvenció de Diputació, però que bueno, que en principi va endavant. Ahir quedaven constituïdes les Corts Valencianes, iniciant-se així el nou període legislatiu després de les eleccions autonòmiques. En la sessió constitutiva d'ahir es triava la mesa de les Corts Valencianes, és a dir, el seu òrgan de govern, i Gandia i Comarca estaran representades per Víctor Soler, que ocuparà el càrrec de secretari primer. El popular es converteix així en el primer gandià a ocupar aquest càrrec de responsabilitat.
Víctor Soler manifestava als micròfons de Ràdio Gandia Ser estar molt honrat amb aquest nomenament. Respecte al càrrec en si, secretari primer, el popular hi destacava la responsabilitat que suposa en el funcionament de les Corts, un càrrec des del qual assegura defensarà els interessos de Gandia i la comarca. El jove guitarrista Ausias Parejo, de Castelló de Rugat, ha seguit el camí de son pare Rubén i el seu nom sona fort en el món de la guitarra. Amb 17 anys ja compta amb experiències enriquidores en escenaris de tot Espanya i d'altres països, com Itàlia i els Estats Units. Serà un dels guitarristes que oferirà concert en el 16è Festival de Guitarra de Gandia. Serà demà dimecres. Primer actuarà Iván Cebrián amb guitarra elèctrica i després serà el torn d'Ausias amb guitarra clàssica i oferirà un concert anomenat La guitarra mediterrània a la llum de Sorolla. Este jove guitarrista coneix molt bé el Festival de Gandia perquè ha guanyat en les seues quatre categories i enguany serà membre del jurat del concurs internacional que inclou el festival. Tota una responsabilitat, ja que ara serà ell qui haurà de valorar els guitarristes que participen en el concurs que ell ha guanyat. Sí, jo he participat moltes voltes en el festival com a alumne del curs, com a començar el concurs també vaig participar, vaig guanyar les primeres categories i fins l'any passat que vaig guanyar l'última categoria i ara enguany em toca estar de jurat allí. Sí, és una responsabilitat molt gran que haurà de pesar sobre la meva consciència, però al cap i a la fi tot és un aprenentatge i és molt interessant també escoltar a altra gent, a altres companys que estan també tocant a un grandíssim nivell i poder escoltar-los i gaudir, pues, per a mi serà un plaer. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.